Diumenge 2 d'octubre, vespres. Siga amb nosaltres, Déu nostre, Senyor, veniu a ajudar-nos. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Aleluia. Himne. Creador esplèndid de la llum, que feu brillar la llum dels jorns i que amb els raigs dels llums novells vareu guarnir el comerç del món. Vos que al matí i al vespre junts al nom de dia heu imposat, la negra fosca ens ve damunt, oïu els precs que ho fem plorant. Que el cor pels crims afeixugats no perdi el do de viure en pau i que oblidat dels béns eterns no en lligui amb llaços de pecat. Que pugui el cel amb goig trucar, que guanyi el premi sempitern. De tot perill lliures siguem, de tot pecat quedem guarits. Doneu-nos-ho, Pare pietós, i vos, el Fill, el Pare, igual que amb l'Esperit Sant defensor. Regneu per segles sense fi. Amén. Salmòdia. Antífona primera. Oracle del Senyor, el meu Senyor, seu a la meva dreta. Aleluia. Salm 109. Oracle del Senyor, el meu Senyor, seu a la meva dreta i espera que faci dels enemics l'escambell dels teus peus. Que el Senyor estengui lluny des de Sió el poder del teu sceptre, impera enmig dels enemics. I eres príncep el dia que vas néixer, tens la glòria sagrada. Des del si de la mare abans de l'aurora jo t'he engendrat. El Senyor no es desdiu del que jurà, ets sacerdot per sempre segons l'ordre de Melquisedec. El Senyor és al teu costat i abat els reis el dia que s'indigna. Judica els pobles i els fan presoners, abat governant arreu de la terra. Pel camí veuràs del torrent, així redreçaràs el cap. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi i ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Antífona primera. Oracle del Senyor, el meu Senyor, seu a la meva dreta. Aleluia. El Senyor benigne i entranyable instituí un memorial dels seus prodigis. Aleluia. Salm 110. De tot cor enalteixo el Senyor, amb els justos davant de tot el poble. Les obres del Senyor són grans, qui les contempla les estima. La seva gesta és gloriosa i esplèndida, es manté per sempre la seva bondat. El Senyor benigne i entranyable instituí un memorial dels seus prodigis, recordant-se per sempre del seu pacte, donant aliment als qui el veneren. Demostra la força del seu braç repartint el seu poble a la terra dels nadius. La seva acció és irrevocable i és justa. Les seves decisions són perpètues i assegurades per sempre més. Ell les compleix fidelment amb rectitud. Disposa de redimir el seu poble. Deixa establert un pacte per sempre. El seu nom és sagrat i venerable. Venerar el Senyor és primícia de saviesa. Són molt prudents els qui el veneren. La lluança del seu Senyor dura per sempre. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi i ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Antífona segona. El Senyor benigne i entranyable instituí un memorial dels seus prodigis. Aleluia. Antífona tercera. El Senyor, el Déu de l'univers, és rei. Aleluia. Càntic. Aleluia. És l'hora de la salvació, de la glòria i del poder del nostre Déu. Les seves sentències són injustes, no van mai errades. Aleluia. Llueu el nostre Déu tots els seus servents i els qui creieu en ell, petits i grans. Aleluia. El Senyor, el Déu de l'univers, és rei. Alegrem-nos en celebrar-nos, cantem la seva glòria. Aleluia. Arriba l'hora de les noces de l'anyell i la seva esposa ja està engalanada. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Antífona tercera. El Senyor, el Déu de l'univers, és rei. Aleluia. Lectura breu. Benit sigui Déu, Pare de nostre Senyor Jesucrist, pel gran amor que ens té, ens fa néixer de nou i ens ha donat una esperança viva gràcies a la resurrecció de Jesucrist d'entre els morts. L'esperança que us dona és una heretat que res no pot destruir, ni deteriorar, ni marcir, reservada al cel per a vosaltres. Creients com sou, el poder de Déu us guarda
fins que obtingueu la salvació que ell té preparada perquè es reveli a la fi del temps. Responsori breu. Sou beneït, Senyor, al firmament del cel. Sou beneït, Senyor, al firmament del cel. Glòria i lluança per sempre a vos, al firmament del cel. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant. Sou beneït, Senyor, al firmament del cel. Càntic de Maria, antífona. Quan haureu complert tot allò que Déu us mana, digueu: som servents sense cap mèrit, no hem fet altra cosa que complir els nostres deures. Càntic. La meva ànima magnifica el Senyor, el meu esperit celebra Déu que em salva, perquè ha mirat la petitesa de la seva serventa. Des d'ara totes les generacions em diran benaurada, perquè el Totpoderós obra en mi meravelles. El seu nom és sant i l'amor que té als qui creuen en ell s'estén de generació en generació. Les obres del seu braç són potents, dispersa els homes de cor altiu, derroca els poderosos del sòlid i ensalça els humils. Omple de béns els pobres i els rics se'n tornen sense res. Ha protegit Israel, el seu servent, com havia promès als nostres pares. S'ha recordat del seu amor a Abraham i a la seva descendència per sempre. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi i ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Antífona. Quan haureu complert tot allò que Déu us mana, digueu: som servents sense cap mèrit, no hem fet altra cosa que complir el nostre deure. Pregàries. Aclamem amb joia al nostre Déu, que per la redempció crea novament el món i continua renovant-lo i estimant-lo, i diguem-li: renoveu, Senyor, les meravelles del vostre amor. Us donem gràcies perquè reveleu el vostre poder en tot el que heu creat i la vostra providència en l'harmonia de l'univers. Alliberem-nos del desànim, de la por, de la desesperació, pels mèrits del nostre fill, predicador de la pau i vencedor en la creu. Animeu, Senyor, els qui estimem i promoveu la justícia perquè cooperin sincerament a construir el món en la pau veritable. En virtut de la creu victoriosa, ajudeu els oprimits, deslliureu els captius, consoleu els qui sofreixen, alimenteu els qui tenen fam, sosteniu els febles. Aquí es poden afegir altres intencions. Vos que amb la resurrecció glorificareu el vostre fill després de mort i sepultat, feu que els difunts arribin amb ell a la glòria. Perquè ja posseïm l'esperit, preguem en els qui penetra l'interior dels cors, tot dient: Pare nostre que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom, vingui a nosaltres el vostre regne, facis la vostra voluntat a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia doneu-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres deutors. I no permeteu que nosaltres caiguem en la tentació, ens deslliurem-nos de qualsevol mal. Déu omnipotent i etern, el vostre amor immens sobrepassa els mèrits i els desigs dels qui us supliquen. Vesseu sobre nosaltres la vostra misericòrdia i perdoneu-nos les culpes que tenim en la nostra consciència i concediu-nos allò que la pregària no gosaria demanar. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que amb vos viu, regna en la unitat de l'Esperit Sant, Déu, pels segles dels segles. Amén. Que el Senyor ens beneeixi i ens guardi de tot mal i ens dugui a la vida eterna. Amén. Sisplau, subscriu-te a aquest vídeo i dona like al vídeo. Gràcies. Et desitjo una bona vesprada.